Bon dia, poble. Visca Catalunya, Són 6:45 del matí. Ja portem unes horetes. I a la tarda vaig discutir amb un subnormal d'Esquerra Republicana, tarat mental, que em deia que la gent que arriba aquí són gent que es moren de gana al seu país. Dic, doncs es deuen morir de gana només els que tenen edat de ser soldats, no? Els nens petits no es moren de gana, les dones no es moren de gana i els avis tampoc, no? Perquè només arriben tios aquí amb edat de lluita, que és el que està buscant l'imperi anglosaxó. Llavors, aquest tarat mental d'Esquerra, pobret, un pobre desgraciat, em deia, és que allà segur que es moren de gana. I jo li vaig preguntar, tu has estat a Àfrica? No, així que collons parles? És que parlen i garlen no saben de què. Jo, per desgràcia, he hagut de voltar molt, sol. I no parlo anglès ni parlo francès, sol, i he anat i tornat, i vaig i torno, i encara, si Déu vol, hi tornaré, La gent allà no es mor de gana. Hi ha algun país que sí, per què? Perquè l'imperi anglosaxó encara hi té allà molta mà i els fa morir de gana. Però on ja no tenen mà, la gent no es mor de gana. Que no ens enganyin. No mireu les notícies, tanqueu la tele, sobretot TV3, que fot un fàstic. La gent allà no es mora de gana. Ho teniu clar, això? I ara, el subnormal que em digui que sí, que m'ho digui, que m'ho expliqui, que m'enviï WhatsApp, que li explicaré si es moren de gana o no. Subnormals d'Esquerra Republicana, mala gent. M'ho pare ja m'ho deia, Me cago en Déu, aquests d'Esquerra Republicana fa 90 anys que ens donen pel cul. I segueixen donant pel cul. Va, visca Catalunya lliure.